La FEC presenta aquest reportatge sobre una de les disciplines excursionistes amb més tradició al nostre país. Mitjançant una sèrie d'entrevistes i imatges, entendrem millor què és la FEC i les diferents modalitats de marxes i caminades. Per introduir-nos en el món excursionista, plantegem les següents preguntes. Què és la FEC? Què són les marxes tècniques? Quines diferents modalitats hi ha? Què s'ha de fer per guanyar? En primer lloc, entrevistem el senyor Josep Segura. La FEC és l'òrgan que agrupa les diverses entitats excursionistes de Catalunya. Dona suport a les mateixes i als practicants de l'excursionisme, l'alpinisme i l'escalada. Tot seguit, us explicarem el passat, present i futur d'una de les activitats més històriques que donen una gran rellevància a l'orientació per muntanya. A continuació, el senyor Miquel Cinca, vocal de marxes tècniques, contestarà les següents preguntes. Què és una marxa tècnica? Que ningú s'espanti de la nomenclatura de marxes tècniques. És un títol un poc contundent, però una vegada ho participeu i ho conegueu, us doneu compte que és molt més fàcil i que no té problemes. Anem a pams. Marxa no és més que caminar per la muntanya a un pas regulat i adaptant-se al terreny. Tota la marxa serà cronometrada perseguint l'horari que dissenyarà l'entitat organitzadora de la prova. D'altra banda, tècniques engloba tots els sistemes que hi ha d'orientació per la muntanya, sempre i quan fent-se valdre dels elements més importants per l'excursionista, com és la brúixola i el mapa. El que ens acabes d'explicar sobre el que són les marxes tècniques ha estat molt interessant per poder gaudir més de la muntanya. Però quines modalitats hi ha? Aquests sistemes són orientació bàsica, per descripció, DUFOR, CUC, regularitat i regularitat lliure. Hi ha altres dos sistemes, com són coordenades i azimuts, però en aquest moment no es practica. Llavors, què hem de fer per guanyar? Resumint, marxes tècniques sols és una caminada d'uns 10-18 quilòmetres, que el qui guanya és aquell que en tot el seu recorregut ha pogut fer el pas regulat que li ha marcat l'organització i, a més, ha passat per tots els controls. Ha estat molt instructiu, perquè no només és una competició, sinó també és per passar una bona estona al matí a la muntanya, conèixer diversos indrets i gaudir de la companyia d'altres excursionistes. Tot seguit, farem una mica d'història d'aquestes marxes i de la Copa Catalana de Marxes Tècniques i de Regularitat. El Fermí Marco, membre de l'ECAM, ens en farà 5 cèntims. El temps és el paràmetre més antic per mesurar la distància i en això es basen les marxes tècniques. De fet, quan a l'època dels romans, per expressar la distància que hi havia entre una ciutat i una altra, ho feien per jornades, a peu o a cavall. En el món excursionista trobem les guies de fa no pas tants anys que expressaven la dificultat d'una travessa o d'una extensió en número d'hores, no en quilometratge ni desnivell. Aquestes activitats van néixer a principis del segle passat com a alternativa a les curses atlètiques, que evidentment en aquella època eren per muntanya, doncs els camins no estaven asfaltats, i la peculiaritat és que la condició física no determina el resultat, doncs tant poden guanyar uns experimentats veterans com uns joves novells. Aquestes activitats, durant els anys 50-70, van tenir un auge molt important amb proves de més de 1.000 participants. Posteriorment, l'excés d'oferta d'activitats al medi va provocar que el davallés un xic, per la qual la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya va crear l'any 1999 la Copa Catalana de Marxes Tècniques Regulades. És sorprenent com ha anat evolucionant el concepte de la mesura de les distàncies amb el temps i com es va iniciar el circuit de proves que formen part de la Copa Catalana de Marxes Tècniques i de Regularitat. Ara, entrevistarem diferents membres de les entitats excursionistes de Catalunya que, juntament amb la FEC, organitzen algunes d'aquestes proves. Tot seguit, Joan Raventós,
president de l'agrupació excursionista Talaia de Vilanova i la Geltrú, ens explicarà què és una marxa d'orientació per descripció, que és la que organitza la seva entitat cada any. Bé, la marxa d'orientació per descripció de l'agrupació excursionista Talaia vam començar a organitzar-la l'any 59, per tant aquesta és la 54a edició. Els marxadors disposen d'una descripció, per això és la marxa d'orientació per descripció. Ells tenen una descripció, una narració de l'itinerari, on han d'anar llegint i han d'anar interpretant tot allò que es van trobant. Aquesta narració és una descripció detallada de l'itinerari amb la màxima quantitat de referències perquè els marxadors vagin trobant el camí correcte. Com que es basa, com la resta de marxes tècniques, en la regularitat en la velocitat, diguéssim, de cada marxador, el que fem per mesurar aquesta velocitat és establir uns controls horaris que els marxadors van trobant al llarg de la ruta, i aquests controls horaris el que fan és anotar el temps de pas per a aquell control. Aleshores, amb això aconseguim saber el temps que han trigat entre control i control, i aquest temps es compara, diguéssim, amb el temps oficial. També hi ha alguns controls de pas secrets, diríem, que estan situats en indrets per on han de passar els marxadors i que trobaran d'una manera inesperada. Aquests controls de pas s'han d'anar passant tots. Si algun se salta, doncs hi ha una penalització també. I també hi ha un altre control, que és el control de motxilles, perquè nosaltres intentem que les persones que participen a la marxa d'orientació siguin autònomes, portin una motxilla amb una mica d'equip personal per si el temps canvia, una mica d'aigua, etc. Una mica promociones el fet que la gent surti a la muntanya una mica preparat. Com la resta de marxes tècniques, són competicions per equips, diguéssim, de 2 o 3 persones, però la veritat és que nosaltres, com a marxa d'orientació, intentem que a part d'una prova competitiva també sigui una festa excursionista, que la gent s'ho passi bé i també que hi hagi una bona forquilla d'edats. Penso que es pot veure en el reportatge perfectament, des de canalla petita fins a avis. És a dir, aquest tipus de proves, de marxes tècniques, estan obertes a tothom i realment són molt participatives. També és interessant saber com es participa en una marxa d'orientació sistema Dufour. Jesús Morera, director de la marxa Dufour del Centre Excursionista de Molins de Rei, ens explicarà l'origen d'aquesta modalitat i quan es va instaurar a la seva entitat. El nom de Dufour ve d'un general i enginyer suís que es trobava que l'interceptaven els correus quan estava en una contesa. Aleshores, per poder evitar aquest fet, va enginyar un sistema de coordenades que, reflectides en un plànol, indicaven en el correu la ruta a seguir, però ell desconeixia quin camí havia de prendre. Per tant, l'enemic, encara que el capturés, no li podria extreure la posició de les tropes ni dels campaments en què s'havia de dirigir. El nom de marxeta ve perquè en aquells moments les proves que es feien duraven tot el dia i la que es va organitzar al centre va ser d'una matinal, d'aquí que ve el nom de marxeta. En el temps, aquesta marxeta ha estat un èxit de participació en el poble i actualment encara ho segueix sent. D'aquí ve que enguany celebrem el 50è aniversari de la prova. Aquesta marxa l'organitza anualment el CEM de Molins de Rei. En aquest sistema és del tot imprescindible el coneixement i l'ús de la brúixola. Els participants parteixen d'un rotòmetre, que representa l'itinerari en una ratlla recta a escala i on se'ls indiquen totes les particularitats que trobaran a peu d'itinerari en el lloc on proporcionalment correspongui segons l'escala i en la posició en què se les trobaran respecte al camí, excepte quan s'hagi de fer un canvi de camí, que si bé aquest estarà reflectit com correspon proporcionalment a la ratlla recta, la posició en el gràfic serà aleatòria i el que realment marcarà el camí a seguir serà una quantitat del 0 al 360,
que significarà els graus respecte al nord magnètic, on trobaran a la realitat el camí bo. La FEC, conjuntament amb les entitats, treballen amb noves tecnologies per agilitzar el sistema de controls en les diferents proves de la Copa Catalana. Julià Mata, organitzador del Ral·li d'Orientació del Foment Excursionista de Barcelona i voluntari de la FEC, ens explica el nou sistema de lectura de codis de barres que s'està instaurant. Actualment, les noves tecnologies es posen al servei de les marxes tècniques mitjançant un aparell que és un lector d'un còdic de barres. Tots els marxaires, en el seu full de ruta, disposen d'un còdic. Aquest còdic s'usa perquè al anar passant per diferents punts de control se'ls hi vagi llegint, també excepte altres marques. Però amb això evitem els errors de les transcripcions manuals. I el mateix sistema ens val perquè al finalitzar la prova el mateix dia es tinguin les classificacions. Per finalitzar aquest reportatge, coneguem algunes opinions de diversos participants entrevistats per Cristòfol Soler, director de la marxa descriptiva de l'agrupació excursionista Talaia. Quines marxes participeu? Hem fet les marxes de Molins Montserrat, Molins Vilafranca, alguna marxeta, Les marxetes d'aquí a Molins de Rei, n'heu fet diverses? Sí, un par. Què us sembla? Estan molt bé, sí, són molt maques per un dia per muntanya. És complicat? No és gaire complicat, tens que anar una miqueta pendent del que fas i poc més. Has d'estar més atent i has de vigilar més per on vas i quan són molta gent és més complicat, però... Què us sembla? Què us sembla venir a fer la marxa? La marxeta? Molt bé. Sí? És la primera que feu? No. Us agrada participar? Sí. Sí? Sí. Perdre'ls ens agrada. Com ho comenteu als vostres amics que feu la marxeta? Què diuen? Bàsicament, què és una marxeta? No ho saben? No. Us han explicat com es mira una brúixola, com es té que fer recorreguts? Sí. Per un costat coneixem fent la Copa molts territoris que no coneixíem, això és força interessant, l'ambient ens agrada molt, és una de les coses que també són atractives, i després el fet de participar i d'orientar-se bé. És una manera també de mantenir-nos, d'obligar-nos a sortir una miqueta, i també nosaltres ho hem trobat així, des d'aquest punt de vista, doncs ens obliga a sortir una mica, no estar a casa. Em dona molta seguretat, Però a veure, veterà, tot el veterà que tu vulguis, però jo feia molts anys que no feia una marxa d'Ofort. Al cap de 100 metres ja teníem la cosa lligada i ja sabíem per on anàvem i el que havíem de fer. Però al dematí realment qui m'ha il·lusionat ha sigut ell amb mi quan ho hem estat preparant, tot s'ha de dir. I el que està bé és agafar el paper, o sigui, els dos no poden fer les dues coses, llavors un interpreta el mapa i l'altre la brúixola. I l'altre va a la brúixola. El senyor de la brúixola és ell i la que mana una mica sóc jo, que li dic 120, 110, 130. Una mica... Ens hem anat separant i... Una mica d'esforç, perquè hi ha molta pujada i molta baixada, però bueno, això és la muntanya. Està bé. I a vegades sembla difícil, complicat trobar els azimuts, però quasi sempre és que t'equivoques tu. Sí, no. O que no veus una cosa, et passes una fita, et passes una cosa. Molt divertit.